Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal, con una pinta horrible, analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Cor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! El Barça de Koeman ha estrenat la pretemporada amb una victòria contra el Nàstic de Tarragona per 3-1 amb gols de Dembélé, Griezmann i Coutinho, els tres fitxatges més cars de la història del Barça, costant més de 400 milions d'euros entre els tres. Va debutar Pedri, també ho va fer Trincao, minuts també per Messi, i dimecres disputaran un altre amistós contra el Girona. Dissabte jugarà el sempre prestigiós trofeu Joan Gamper contra l'Elx. Estem davant d'una pretemporada il·lusionant que, si sou persones normals, no hauríeu de veure cap d'aquests partits. Intenteu viure la vostra vida, no ho aposteu tot al Barça, gaudiu del vostre entorn que l'heu triat vosaltres i ara us molesta, us heu d'esforçar una mica més, no costa tant. Avui portem un programa carregat de res. Tercer programa i ja quasi no tenim temes, però quan ha sigut això un problema per a nosaltres? Per parlar de tot sense saber de res i que la gent es pensi que som els nous gurús del futbol i el riure fàcil. M'acompanya el Magí Garcia, que ha decidit recuperar la secció del Sabies què. El Manel Vidal ens portarà la segona entrega dels 1000 motius per fer fora Bartomeu, i el Joel encara no m'ha dit què farà quan estava escrivint això, i per això dic allò que sempre funciona, que farà una secció que no us deixarà indiferents. O acabarem tot amb el meu nou... Diferents. Mai diferents, sempre indiferents. O acabarem, doncs, si us sembla bé a tots tres, amb el meu nou joc, un joc brillant del que espero no cansar-me abans de Nadal, una hora que desitjareu que fossin dues. La Sotana, Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. el programa preferit del teu programa preferit. Què tal, Joel? Com estàs? No Bona tan bé nit. com tu, a jutjar per Bandido. l'eufòria aquesta Per ser dilluns, que destil·les, sí. Com estàs, Manel? Bona nit. Molt bé, encantat de ser aquí, com sempre. Estàs bé? Estic bé. Coll del polo, fill del Se't veu bé, A mi se'm veu bé. Manel, i aquest polo sempre t'ha quedat molt bé. Jo sempre et dic, m'ha quedat Manel, també que l'estic ja gastant. Bueno, per polos negres, serà per polos negres. Serà per polos negres. Te'n vas allà al Primark i compres 50 polos negres. Tu has fet una mica de... Canvi. Upgrade, sí. Has aportat una mica d'ambició al teu outfit? A veure, m'agrada cuidar-me? La resposta és sí. La Una resposta mica no. Però per de... fora, per dins no. Dintre no t'agrada. Però Per Una dins mica no m'agrada de cuidar-me. punyó de peluchito, Brillant per fora i plorant per dintre. Voleu xupar-me la polla? No. No. Doncs llavors res aquí més no al lluny. programa. Molt bé, gràcies, Joel. Magí, com estàs? Bona nit. Sempre diferent, mai indiferent. Al revés. Al Museu del Blues, no? Del Delta. Doncs sí, vaig estar al Museu del Blues aquest cap de setmana. No aquest cap de setmana, sinó fa uns anys. És el del B.B. King? No és el del Viking. No, això és Delta. Això és a Clarksdale, Mississippi. Això és Delta. És un lloc on només hi ha negres pobres i blancs amb ulleres que van a mirar el blues tocant-se la barbeta. La perilla. I tothom és gordo. Com sol. Tothom és very Tothom és fat. gordo perquè Lucar és ser prim, tio. Lucaris Lucaris sempre. Per tant, Quina frase, company. vosaltres sou... Sempre ve amb un aforisme, eh? Sempre. Lucar Sempre és amb un ser prim. aforisme. Lucar és ser prim. Lucar és ser prim. Analitzeu la casa, aquesta Frase, és una sí, aquesta frase. frase. Aquest any m'agradaria que la gent es pogués acostar més a vosaltres tres, vale? Perquè crec que sembleu persones inaccessibles, d'acord? Llavors, jo estic veient que la gent li agrada saber de vosaltres, la gent us voldria tocar, la gent... Saps el que et vull dir, no? Al final ja sou Estàs famosos. borratxo, perdut, Estàs molt borratxo. Estàs borratxíssim. Això que has tingut tu és una idea, Boníssima. la d'acostar a la gent que és inaccessible, que fa molta gràcia quan la gent comet un error. Per exemple, quan el community manager de Quim Torra diu anem a fer accessible Quim Torra i pengem fotos d'ell menjant un Frankfurt. Sí. L'error de base és que Quim Torra ja no semblava un semideu. Ja no era accessible. No Clar, calia clar. apropar-lo al poble. Ja el podies veure així. No calia fer Obama. Va ser meravellós. Va ser meravellós. Aquesta sèrie de... Això queda per la posteritat. Vale, doncs a cada programa, si us sembla, només us faré una pregunta sobre
coses quotidianes de la nostra... Una pregunta. Vale? Una pregunta, llavors... Comencem avui, aviam si la setmana que ve me'n descuido m'hi feu pensar, vale? Perquè tinc moltíssimes de preparades. Llavors, és una pregunta, la mateixa pregunta pels tres, perquè la gent vegi que no sou iguals, no? Que sou persones... La mecànica és senzilla, crec que... La mecànica és senzilla. Pregunta-resposta. És pregunta-resposta, us podeu esplaiar tant com vulgueu. Si et sembla, comencem per tu, Magí. La primera pregunta és, què tens a la teva tauleta de nit? Magí. Què tinc a la meva tauleta de nit? Hi haurà gent que dirà, hòstia, jo també. Vale, tinc llibres. Tinc llibres. Quins llibres? Ara mateix tinc Trampa 22, que és un llibre divertit. Què tens entre les mans? Recomanes? Quin llibre? Recomano molt Trampa 22. Editorial? Hòstia, jo què sé, editorial. Planeta. És un llibre molt divertit. I després també tinc el primer calaix. Quants calaixos té la teva tauleta? Té 2 calaixos. El segon està completament buit. Llavors, al primer tinc una llibreta per anotar coses que no he fet servir mai. Ui. Està buida. Totalment buida. És la Mou. La Moleskine. La Moleskine. I molts clínex arrugats de quan em faig una palla i em fa mandra. I els amagues en el calaix. Perquè després de fer una palla em deprimeixo molt, llavors el deixo al calaix. I a sobre la tauleta una lampareta, alguna cosa... Què hi tens a sobre? No, a sobre tinc un bust de mi mateix fet amb excrements de gat. De tu mateix. De mi mateix. Joel, què tens a la teva tauleta de nit? Jo no tinc tauleta de nit, Andreu. Què ha passat? No, què ha passat? No tinc tauleta de nit. I on te deixes les coses? A terra? Jo visc en un micropis, ja ho saps, perquè has estat en el micropis. I tant. I llavors, per tal com vam haver de configurar Tu i qui més? Tu i els arquitectes. Sí, però materialistes. sí, hi havia Calatrava i Norman Foster i em van recomanar que no tingués tauleta de nit. Diàfan, més diàfan encara. És molt diàfan. És molt diàfan. Llavors deixo les coses a terra. I què hi tens a terra, per exemple? Què hi tens a terra? Què hi tinc a terra? Pues segurament hi ha un cendrer, Vale. el carregador del mòbil Fumes al llit? i la Bíblia. Fumes al llit? Fumo al llit, sí. Fumo a tot arreu. Soc una persona que... Soc un fumador all-road, que m'agrada dir a mi. 360. Fumador 360. Soc la Yamaha Touareg dels fumadors. Molt bé. Puc fumar on sigui perquè... Sí, crec que ha quedat claríssim el que volies dir, Joel. Manel, tu què tens a la tauleta? A mi m'han dit sempre... moltes vegades m'ha Em puc dir una cosa, Manel? Sí. Perdona, sense que això... És que el Manel és l'intel·lectual. Totalment. Doncs aneu malament. Per mi no. Per mi no. Per mi sóc jo, L'únic que llegeix d'aquí és en Magí. És veritat. Però jo no m'entero de res. Tu llegeixes i no... Jo llegeixo i no m'entero de res. L'intel·lectual ets tu. Manel, a mi tothom em diu que ets l'intel·lectual, llavors aviam... Tu diu tothom tota l'estona, no? Tota l'estona. Manel, l'intel·lectual el podem conèixer. És un tema una mica delicat perquè la teva pregunta no acabarà sent gaire reeixida perquè en Joel no té tauleta, jo tampoc tinc tauleta. Què dius? Jo tinc... És que ara la tauleta... Però tu per què t'has passat? O sigui, ell s'ha passat de que té un micropis. Jo no tinc tu t'has passat... Jo tinc un macropis. Jo tinc un macropis en el qual... Tu tinc que havia una taula d'aquestes de Palau de Versalles. No, són els escalons que pugen al tell. Clar, és que una cosa que l'audiència no sap és que el Manel té un pis que és com el quadre aquell de les escales que... Sí, sempre pugen a l'enxer. Com a intel·lectual t'ajudo, és un quadre d'això. I què hi tens, però, en aquestes graderies? El llibre de l'Agassi, m'agrada a mi tenir el llibre de l'Agassi allà al costat de la tauleta. I el de Lance Armstrong. I el de Lance Armstrong. No, tinc molts gots de beure te que la meva parella, la Clara, acumula. I a mi em posa nerviosíssim. I beu te. Vols dir-li alguna cosa, Clara? Sí, que l'estimo. Vale, doncs des d'aquí... I que reculli els gots. Si em permets, Andreu, comencem amb el futbol. Què tens tu a la teva tauleta? No, jo sempre faré les preguntes perquè jo soc accessible perquè ensenyo tota la meva vida per Instagram. Andreu, tauleta, tu quan et preguntem per la tauleta, quantes tauletes tens tu? No, jo una. Quantes tauletes mous ara mateix? Jo ara una. Quants llits mous ara mateix, Andreu? Què vols dir, quants llics? Tu quan tens casa fixa o estàs movent-te? No, tinc una casa fixa movent-te. i de vegades dormo a altres llocs, sí. Vull dir, un altre lloc a un altre. I aquella tauleta, allà hi tens una tauleta? No, allà no tens una tauleta. No la faig servir. Vale, això no ho facis més, Andreu. El què? No funciona. Vale, ja està. Eren els 8 minuts que no sabia com resoldre, els he resolt. Els he resolt així, va. Aquesta setmana el Barça ha triat els seus 4 capitans. Seran Messi, Busquets, Piqué i Sergi Roberto. Salta la sorpresa. Igual que l'any passat, els 4, això sí, formats a la Masia. Una cosa que s'ha de valorar. I de formats. Has dit aquest ordre perquè Messi serà el primer capità? Sí. Bueno, serà el primer capità de la història que no vol jugar a l'equip. Correcte, bueno, l'Alexandre també semblava que no podia jugar gaire. Una pregunta que us faig, qui tingui la resposta que cregui que la té més encertada que contesti primer.
Què ha de tenir un capità del Barça per ser capità del Barça? O sigui, què ha de tenir? El braçalet. Que raro que contestis tu, també. El braçalet. Aquesta és la broma que volies fer? El braçalet no pot ser... Què ha de tenir capità. com a caràcter, com a persona? Bueno, doncs dots de lideratge. Sí? Dots de lideratge, no? Sí, què més? Has de tenir dots de lideratge i després has de tenir... Sentir la samarreta, fins i tot. Sentir la samarreta i tenir una certa ascendència. Això és el que més té Messi de tot això que hem dit. Jo ara diré una cosa Ascendència que té pot molta, semblar però- essencialista, perquè Digue'm. ho és, Que ha de ser català, vols dir? ha de parlar català. Parlar què? català. Jo crec que ha de parlar Per català. què? No és tonteria, vull dir, jo l'altre dia vaig sentir un debat d'aquests a una ràdio seriosa que no recordo quina era, i hi havia... D'entrada, algú va dir que els capitans del Barça sempre són els més antics de la plantilla. És mentida, no? Això és mentir. Acostumen a ser-ho. Però no té, o sigui, per exemple, Popescu no era el més antic Sí, però és de que la aquí plantilla. hi va haver una cosa Ah, que és que però Cruyff li tenia va treure un... intervenció directa Ai, de- o Robson era. No, Cruyff. No, Robson. A Popescu li dona el braçalet, Cruyff. Bueno, un dels dos li treu a no sé qui i li dona a Popescu. Per Ara què? potser m'he tirat a la piscina. Per què? Jo diria que no, Potser m'he perquè equivocat, Popescu potser va arribar amb el Amb el Robson. Bobby. Sí? Juraria, quasi Digue-li posaria... Sir. Sir Bobby Robson, No. en Pau descansi també. Pau descansi. Sí. Pau descansi Rest in perquè peace. se'n va anar. Tu creus que ha de parlar català el capità del Barça? Sí, jo crec que ha de parlar Per què? català el capità del Barça perquè, Si no hi parla ni el president, quasi. bueno, perquè el president no parla cap llengua en concret. Parla invocant a Cthulhu. Però o sigui, el català és la llengua vehicular del Futbol Club Barcelona. I llavors, jo crec que és com a font d'identitat ha de parlar català el capità del Barça, perquè a mi m'agrada pensar que dins del vestuari del Barça es parla català. Ja sé que és mentida. Tu això t'ho has plantejat? Tu en plan estàs a casa teva i penses jo espero que el vestidor del Barça s'hi parli català. Però tu aquí, a quin Magí. món... Magí, a cap No, però a Magí. l'època Guardiola es parlava bastant català. Magí, a cap vestidor de cap categoria del Barça, de Benjamí fins al primer equip, es parla català al vestidor. Això no ho saps. És impossible. Tu creus? No. El Girona es No, parla t'estic parlant del Barça. Una cosa, El Girona tampoc, home. No, per Girona sí que es parla català. Oh, sí, amb el Machín. La amb el Catalunya de Machín veritat. Sí. Que collons cardes. Doncs l'Àlex, quan parlava amb l'Eloi Amagat... Clar, però en Piqué, quan parla amb Sergi Roberto? amb Sergi Roberto també Parla parla català. català, clar. I ha estat molt bé perquè crec que deuen ser els únics, no? A dia d'avui. No, Busquets i Piqué deuen parlar català. No, Sí, evidentment que Busquets no. sap parlar català, evidentment. Sí, sap parlar català. Però Puyol, Piqué sí que devien Jo sé parlar... Puyol, anglès. Piqué, Xavi sí que devien parlar català. Puyol, Piqué, Xavi, sense Puyol, dubte. Piqué. Bueno, parlaven un català perfecte. I Valdés, fins i tot, no? Sí, home. Sí. Home, i tant, sí. És que jo no li veig el sentit, això, Vale. A la Tu no tens perquè... O sigui, no és un requisit per tu parlar català per ser el capità. No. Què valores més? El rasgo, podríem dir, la Jo característica? la funció de capità la diferenciaria entre dins del camp i fora del camp. No? Vale. Dins del camp, el capità és una persona que jo me l'imagino sempre vull dir, exercint els dots de lideratge per una banda i per l'altra la persona que més apreta l'àrbitre, etc. No sé què, com I a fora? el que té més actitud. I a fora, ja per negociar, com a portaveu de la plantilla, per negociar I sortir amb donant la cara en els mals moments. Jo crec que aquesta és l'única funció que es valora a dia d'avui a l'hora de... O sigui, nosaltres com a aficionats sempre pensem hòstia, és que Xavi no va sortir en el moment a no sé què, i Puyol també. Però allà dintre, que són els que escullen, i realment l'únic lloc on el capità té una importància real, el que volen és que hi hagi que faci de cap de la plantilla, com si diguéssim, de jefe de personal, no? Com si diguéssim, que defensi la gent de dintre de la plantilla, però això, quan a Vidal critica... És com un rotllo comitè d'empresa. sindical. És el cap sindical. Per vosaltres, de tota la història que heu del Barça, o que vosaltres podeu recordar, quin seria un bon exemple de bon capità del Luis Barça? Enrique. I Samuel Eto'o. Espera't un moment. Si no va ser capità. Per això. Però va ser el millor capità que hem tingut. Però veritat. dels capitans que hi ha hagut, quin seria un bon exemple de bon capità i quin un exemple de mal capità? Bon capità, Samuel Eto'o. Mal capità, Carles Puyol. Ja està. Per què? Home, sí, però de raona... No raona la resposta. Vale, enraono la resposta. Procedeixo... Perdó, crec que tornem a caure en el mateix error de considerar què és un bon capità com a aficionats, que vol dir qui planta cara i qui fa que allò exploti i qui Correcte. trenca la dinàmica No que negativa. exploti, qui defensa els trenca interessos? dinàmica. Clar, Exacte. però els seus companys... Però és qui defensa trenca interessos dinàmiques. al final, no? Per mi, si és pels meus interessos, Samuel Eto'o sens dubte, perquè allò estava podrit i va ser l'únic, que és el que... Puyol és exactament el contrari, suposo, no? Si els motius per considerar Eto'o el millor capità recent del Barça són els mateixos motius per considerar Puyol un mal capità. És correcte. És callar, ser diplomàtic... Però podríem dir que Piqué és un bon capità, doncs? Per mi és un cas semblant al d'Eto'o, que no ha sigut mai ni primer ni segon capità,
però sí que funciona com a persona que... O és més egoista ell, cap a ell, que jo tot el rato tinc la sensació que està fent campanya tota l'estona. Sí, no, però o sigui, Piqué s'assembla més a Eto'o, però és molt més diplomàtic, perquè és més intel·ligent, segurament. No és tan impulsiu. És una mica racista. No és tan impulsiu, vols dir. Una mica racista. No és tan impulsiu. No és tan impulsiu, no és tan impulsiu i està més arrelat. No. I està més arrelat aquí. Piqué sap que... Digues que fa més bona olor, també. A tu Magí t'agradaria que Piqué fos capità abans que Messi, doncs? Per parlar català, per estar... No, a mi m'agradaria que estiguessin fora els dos. Què dius? Però què dius? Què dius? Magí. Home, sí, és que no mesures la responsabilitat que tens quan parles en aquest micròfon. Per què dius això? Això ho escolta tot el periodisme. Pel seu bé, però perdona que us digui, però Piqué va ser el primer en posar-se al paredón. Ho va fer de cara a la galeria. Perquè sabia que no marxava. Sí, sabia que no marxava? T'has tornat anti-Piqué, tu? No, si a mi... Vull dir, què ha passat alguna entre el Gerard i el Víctor? Ara. No, si a mi m'agrada molt el que va fer perquè és un tio molt intel·ligent, es va ficar a primera línia sabent... Està fent campanya. No sé si està fent campanya o no. Va dir, jo pongo mi d'allò a disposició i setmana de vacances. Me voy de vacaciones. Sabent que no li passaria res. Tu, Joel, perdona, dic un bon exemple era Luis Enrique. Què recordes de Luis Enrique com a capità que t'agradés tant? És que, clar, com que no podem valorar la feina del capità fora del camp perquè no veiem una puta merda, doncs al final et quedes amb el que veus a dins del camp. Cridar, apretar l'àrbitre, vamos joder, vamos coño. Això és el que fa Sergio Ramos. Coño, fotre cops a la gent, molt important també. Vamos joder. Joel, però això és el que fa Sergio Ramos. Tornar, quan estàs fent una remuntada, que marques un gol en què per remuntar, agafar la pilota ràpid, tu també, venga, vamos. Però això ho faria igual que no fos capità. Això ho faria igual. Cojones, en una paraula, cojones. Això és el que tenia. Sergio Ramos és un home repugnant, molt bon capità. Però és un grandíssim capità. Fernando Hierro, un altre gran capità. La connexió entre aquestes persones que estem comentant i la grada, com si diguéssim, no? Home, molt important la connexió amb la grada. Perquè la de Xavi i Puyol sí que tenia una certa connexió. Perquè la garra li agrada a la gent del futbol. Sí, Puyol una mica aquesta connexió m'agrada, tenia. Xavi jo no recordo mai de... Jo què sé. Ara el capità del Barça de bàsquet és Pierre Oriola. I quan van guanyar... No recordo quina merda. Quin nom d'aigua amb gas. El vaig veure l'altre dia, Ja en parlarem, ja en parlarem. Ja en parlarem? Parlarem ara, a la segona hora que ve el Marc Mundet. El Marc Mundet a parlar. Jordi de Mas. No, el noi aquell d'esmaixada.cat, com es diu? Sí, que té un nom molt raro. Com pot ser un noi baixet? Té un nom molt raro. El d'esmaixada.cat. Vale, si vosaltres... Artau. No es falta el respecte a Artau en la meva... No, una abraçada a Artau. Una abraçada a tu. Tu qui creus que guanyarà l'NBA? Home, és claríssim que els Lakers aquest any sí que sí. Sí, aquest any sí. Sempre és dels equips de les ciutats més grans, de les ciutats més maques. Des de les ciutats que porten el nom del nostre club. Vale, si vosaltres haguéssiu triat els capitans per ordre, què haguéssiu escollit? No podem passar de tema. Sí, ara és l'última pregunta que tenia. El tema de capitans aquí, quinyi. Et dic alguna cosa, tu, quan estàs fent la PM i m'avorreix profundament des de casa? Passis de tema. Shots fired. Shots fired. Aquí farem molt bé. Pots dir els 4 capitans per ordre que tu t'haguessin agradat? Que m'hagi agradat a la història. No, ara, a la plantilla, d'ara. Honestos, per ordre. Persones honestes. Ni una pregunta-resposta neta, sempre una mica de... Per mi, per posar en evidència la poca rellevància que ara mateix té la figura de capità, doncs jo li donaria el braçadet, per exemple, a Semedo, que l'altre dia el va portar contra el Nàstic i el va portar amb molt d'orgull i molta dignitat. Semedo i el segon, per ficar amb 2. Junior Firpo. Manel, tu? Jo anava a proposar el mateix que Semedo, però per un altre motiu una mica diferent, que no és per demostrar el buit de poder ni res, ni per protestar pel fet de que Messi volgués abandonar-nos i això de, és que aquest tio ens va abandonar al pitjor moment. Bueno, però després votes Puigdemont. En tot cas, jo votaria Semedo com a capità del Barça perquè a mi m'agrada el concepte del capità irònic. Perquè jo, quan estudiava a Alemanya, vaig ser delegat de classe irònic. Irònicament. I està bé. Ningú et coneixia. És una mica de portar el xiquiliquatre a les decisions jeràrquiques. I perquè no hem tingut mai un primer capità negre, segurament. No hem tingut mai. Ara s'hauria de revisar en les... No, ja t'ho dic jo, segur que no. Doncs mira, i ara va ser hora, no? Primer capità segur que no. Ja va ser hora. A Vidal crec que el va portar, Sí, però no era el primer capità. No. Circumstancialment. El primer no. Tu, Magí, perdona? Seré l'únic que respon mig seriosament i diré Piqué Ter Stegen.
Piqué Ter Stegen. Clar, Ter Stegen no és capità, no és cap dels 4 primers capitans. Ter Stegen... Sobretot per antiguitat no si aquest any les coses, no et dic ja que milloren, sinó si aquest any les coses no milloren bastant, Ter Stegen marxarà, no? No. No, pues cap aquí la clàusula, No siguis Toni Freixa, No siguis Toni Freixa, T'han apretat tu aquí, Toni Freixa. Finalment, Leo Messi s'ha quedat al Barça contra la seva voluntat i haurà d'estar tota una temporada treballant en un lloc on no hi voldria estar. Com actuaríeu vosaltres, Magí? Aquesta pregunta te la faig primer a tu. Tu com actuaries si haguessis de passar-te un any treballant en un lloc en el qual no hi vols estar? Home, acabes de descriure el 99% de la meva vida laboral, això d'entrada. Llavors, bàsicament, el que fa és robar. Jo el que feia... Robar! Tu eres a l'oficina de la nevera, també? Robaves nevera? No, nevera no. Nevera no. Jo admeto davant de tot Catalunya que jo he robat. Però què vol dir nevera? Menjar de nevera d'altres. Menjar d'altres persones. Tàpers dels altres. Menjar d'altres. Roba a la seva pròpia classe. Em sembla ja de rata. Sí. Però de rata... Com Robin Hood, però sense el component que mola de Robin Hood. És de lladre. Robin Hood, però... Perdona, digues, Magí. Tu robaries, Jo robaria, per exemple, robava molts pòstits. Quan treballava al bus turístic, robava moltíssims pòstits. Quan treballava al Telepizza, robava Häagen-Dazs. On t'agradava més treballar, Messi? I Häagen-Dazs què tenia? Vull dir, no sabien el que tenien de Häagen-Dazs. Sí, no, hi havia... És important que no em tractis com si hagués nascut ahir. Jo ja sé que dic que per què Häagen-Dazs no tenien un control dels gelats, o... No, hi havia desquadres. Falten uns Häagen-Dazs. I jo, òbviament, em feia el tonto. Què millor sé fer. Amb la barba plena de xocolata. Tu, Joel, com actuaries? Si no volguessis estar... Com he actuat tota la vida, que és posant en pràctica les meves dots per l'escaqueig, que és una pràctica que jo he anat perfeccionant al llarg dels anys, i que és una manera, com si diguéssim, de tu ser una mena d'agent tòxic dins de l'empresa a la que no vols estar, però com que no tens valentia per marxar-ne, doncs què fas? Doncs fas una mica de boicot des de dins, no? Ara no ho fas, Ara no ho faig perquè m'encanta la meva feina, Andreu, és el que havia somiat tota la vida i ara de cop ho he aconseguit, no? Home, a mi ja no m'encanta res. O li estàs robant els pòstits a Toni Soler. Però sí que m'agrada, sí. Sí, tu, Manel, t'agrada? El què? És igual. El fer el Via Lliure una secció. Sí. Aquest cap de setmana... Sí. Què? Digues, Andreu, a veure si arranca la cosa, tio. Què ha passat aquest cap de setmana? Què ha passat aquest cap de setmana? Pues que ha seguit la moció de censura perquè es pot votar, et pot donar la teva signatura fins dimecres. Vale? Demà passat. Molt important, això. Demà passat, depenent de quan ho estiguis escoltant això, potser ja dimecres inclòs. Dimecres inclòs, pots anar a portar... Dimecres a les 11:59 de la nit s'acaba el termini. S'acaba el termini per fer les signatures. Fer fora Bartomeu. Tu que saps totes les coses, com van de signatures, Andreu? Bé. Van bé? Van bé, però sempre necessiten més perquè les de Jordi Ferrer estaran totes malament. Ja en parlarem de Jordi Ferrer, però les hauran de portar a validar, sempre n'hi ha alguna, doncs aquesta signatura no quadra amb el DNI, això no acaba de... Sobretot la gent que faci la mateixa signatura que té el DNI. Sí, que no s'inspiri en altres coses. No, ara vull signar diferent. No és el moment de provar coses amb això. Llavors, és importantíssim que fins dimecres, dia 16 de setembre hi ha temps. Necessiten 16.000 signatures, per tant... Però tu creus que va bé, però no desincentivis tampoc. No, estic dient que hi vagin perquè... La setmana passada estàvem fregant, ara fa una setmana, si no m'equivoco, més de la meitat. Estàvem fregant els 10.000. 40%. 7.500, no, 7.500 i en necessiten 16.000. Això és fregar la meitat. 40%. La meitat, bueno. Correcte. No arriba al 40. No arriba al 40. Més del 40. El 45 i el 50. Sí, costarà. Costarà molt, per això no us quedeu a casa i anem cap a... Register to vote. Register to vote, bro. Aquesta última setmana... És tàctil aquest ordinador? No, gens. Però el toco perquè saps allò que fa una mica de cosa líquida. Famore. El de que estic trencant. Famore. Suposo que l'estic trencant. Per dins. Jo crec que l'estic trencant. Aquesta última setmana ha estat protagonista el precandidat Jordi Ferrer, que Home!
Sí? Que s'ha com desmarcat una mica dels altres organitzadors, que recordem que era Manifest Blaugrana, les noies del Twitter del Barça... Plataforma per la Blaugrana... Plataforma per la Llengua... Associació per la Blaugranes Units pel Barça... El senyor Ramon... El senyor Ramon... Empaita les Units pel criades... Barça Blaugrana... Blaugranes dignes... Plataforma pels manifestos blaugranes... Barcelonista... Clar, el senyor Ramon era un assetjador, tio. És com Senyor posar-te Empaita les plataforma criades. Bill Cosby. Plataforma Bill Cosby. Plataforma Roman Polanski. Like Mother, plataforma Bill Cosby. Sí. Recordar una mica tots els punts que hi ha per tot Catalunya. signar. Aneu a moció Tot Catalunya. censura. Vull dir, si vius a Madremanya, tens allà una... Que deu ser bar cantonada. Bar Madremanya. Bar cantonada 2. Bar cantonada 2. És molt maco, Madremanya. Molt maco, això sí, Sí, Madremanya. aneu-hi. Des d'aquí... Primer signeu. Visit Madremanya. Visit Madremanya, please. Vale. Pues s'ha desmarcat i Jordi Ferrer el que feia era que et feies... Presumptament. Presumptament... No, presumptament no, jo tinc la foto. Vale. Tinc una foto. Sí, tinc una foto. El Joel té una foto. Tinc una foto. Tinc una foto. El Joel ara es mou amb gent important i té una foto, no? Tinc una foto. Et demanava altres dades personals que no necessites per Email signar. i telèfon. Email i telèfon. I això suposo que ho feia per tenir una base de dades per després, quan siguin les eleccions, presumptament... Aquesta és la interpretació Vaig fotent presumptament. de grau 1. O sigui, la idea d'interpretació de grau 1 és Jordi Ferrer està recopilant signatures dades més personals de les que necessita la signatura, perquè llavors ell té una base de dades... Vull fer la pregunta ara. Vull fer la pregunta. Puc fer la pregunta? Fes la pregunta. Vale? Sí. Te la faig a tu, la pregunta. Vinga. Estem davant del tio que es pensa que és el més llest de la classe o és el cavall de Troia de Bartomeu? Aquesta és la cosa. El que anava a dir és... Què et sembla? La primera interpretació fàcil de grau 1 és aquest tio està recopilant dades i la ja més conspiranoica és aquest tio ja ha fet unes quantes coses, com per exemple posar la moció de censura abans de tothom, sense agafar el telèfon a la gent opositora que l'estava trucant, més les coses que va fent, com entrar a la ràdio a rajar de la penya que... O sigui, va entrar dijous passat a RAC1 al Tu diràs, que és un tall de veu que és història de la ràdio, perquè aquest tio... Bueno, hòstia, és que no vull dir que és... No ho diguis. No ho diguis. No ho vull dir. No, perquè seràs capacitista. La teva pregunta, exacte, la teva pregunta és una persona que es creu el més des de la classe o una persona que... Cavall de Troia de Bartomeu. Crec que ens trobem un cas que passa molt poc, ens estem davant d'un cas que és les dues coses, que és que Bartomeu i la seva gent estan fent servir aquest tio sense que aquest tio ho sàpiga. Això pot passar. Apio, és l'efecte Apio. És l'efecte Apio de tota aquesta penya que estan treballant gratis. Estan treballant gratis. Per uns idiotes. Clar. Sense que ho sàpiga aquest tio i sense que ho sàpiga el propi Bartomeu també. Jo crec que l'estratègia de Bartomeu, no de Bartomeu, sinó de la gent, la gent de l'entorn de Bartomeu, que suposo que són els que pensen i no pas Bartomeu, el que estan fent és Sandro Rossell. laissez faire. Deixeu fer aquest tio, que aquest tio ens fa la feina. Però quina és l'estratègia de Jordi Ferrer? Tu què creus que al és? màxim. Jo crec que O sigui, ell què pensa quan va a dormir? Que es farà president del Barça. No, home, no. Jordi Ferrer només vol sortir per la tele. Vale. Ja està. Vale. Ja està. Qualsevol hipòtesi que vagi més enllà d'això és sobrevalorar-lo moltíssim. És un tio que és profundament curt de gambal. No, home. No, és curt. Un dels primers entrevistats de la història de la Sotana, no sé si ho recordeu. Ens va agafar el 2015... Pot ser el primer entrevistat de la història de la Sotana? No, va ser Torquemada. El 2015 ens va agafar el telèfon i portava una cosa. Monchi, no? Portava Monchi. No, aquest era Benedito. Però portava que el Barça havia d'anar amb la seva pròpia marca. No havia d'anar amb Nike, sinó que havia d'anar amb la marca Barça. Això et va agradar com a persona fashion trendsetter? No, em va agradar, bueno, el Bilbao ho va intentar fer i no va... El Bilbao. El Bilbao. I no va poder fer-ho. Avui, el que ha fet Jordi Ferrer, ja per tancar la tertúlia amb Jordi Ferrer, ja passarem a la secció del Joel, que crec que parla precisament de protagonista. No? Sí. Vale. Ha obert com una mena de pàgina web, no és una mena de pàgina web, perquè és una pàgina web, en el qual tu es veu... Això està anant pel Pedregar. Es veu que tu pots fer la teva signatura online i que ell la presentarà, i ell s'agafa en que han sortit una mena de normatives i tal que l'empara a poder fer això, vale? Tothom li ha dit... Tothom li ha dit... Aquest tio està fent però coses... com se li diu al fenomen cavall de Troia involuntari? Cavall de merda. És que ho estava buscant. Hi ha una cosa que es diu principi de Hanlon. Això existeix? Que diu, no atribueixis mai a la maldat el que pot ser explicat amb l'estupidesa.
Vale? O sigui que tu pots pensar que hi ha una trama... Què has ficat al Google per trobar això? No, és que recordava la primera meitat i no la segona. Principi de... Hanlon. Recordaves principi, tu, no? No, recordava allò de no atribueixis a la maldat. El que es pot atribuir a l'estupidesa. Clar. Tu, gran aforisme, Mira. Molt bé. Dona atribuïts mal. Doncs deixem el tema de Jordi Ferrer de la moció de censura aquí. Recordeu, No el deixem. aneu a votar. A votar. Aneu a votar. Aneu a votar. Bueno, assignatura aquesta. Votar. I passem a la secció del Joel, que crec que va més o menys de lo mateix. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Amb això de la moció vull dir que, Joel, han fet com una mena de vídeo en el qual han ficat la teva cançó, no és teva, de Galifardeu, la base de la teva cançó de Galifardeu, aquesta. Ah, sí? Sí, en el vídeo de que la gent vagi a votar. Grandes. No t'atribueixis tampoc aquesta base, tu, ara. No, sí, això és de Jeffrey Beats. Home, Ja ho he dit. vaig Ja ho he dit moltes inventar vegades. les cançons i això és una cançó, per tant, inclou aquesta base. Està fins la polla d'aquesta broma a uns nivells. Joel, va, què portes? Quan més et molesta, més la disfruto. Aviam, portar. El que es diu portar, porto poca cosa, però sí que m'agradaria aprofundir en aquesta figura, que és la figura interessantíssima, al meu entendre. Polièdrica, fins i tot. És polièdrica de Jordi Ferrer, no? Jordi Ferrer, al final, és una cosa que és preciós, perquè el Barça, i jo no sé per què hem d'estar a priori en contra d'això, el Barça, doncs, a la gent que té pues ganes i tal, doncs, si els tios s'ocorren, doncs, és una plataforma per donar-te a conèixer. Vale. Que després tu el que donis a conèixer ets tu, i tu ets un desgraciat. Bueno, però el pavo aquest, pues allà està, no? Vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo, no quan va ser convidat de la Sotana, perquè jo en aquella època pues, no estava jo per l'assumpte, però sí que l'altre dia, pues, amb el dels Dies de Fúria, doncs vaig tenir l'oportunitat de creuar 4 paraules, no? I què diu? Em va semblar, doncs això, un tio, però vull dir, per sota de la mitja, per sota de la mitjana, en tots els aspectes. O sigui, és molt baixet, és molt miop i no parla bé, no? I llavors, pràcticament, a nivell de lo que és la presentació, la mise en place, que es diu en cuina, la primera impressió, dius, hòstia, estem aquí... Està mal emplatat. És un tio que està mal emplatat. És un tio que està mal emplatat. Jo ara mateix, sense saber-ho, em jugaria al testicle dret, que no es diu així. Jordi, mise en place. Es diu mise en place. Es diu mise en place. Llavors, dius, bueno, anem a veure què hi ha darrere d'aquest personatge que Has escrit poca cosa. Espera't, anem a veure què hi ha darrere. I llavors parles amb ell i llavors és quan descobreixes que darrere hi ha un tonto al cul. O sigui, és un desastre 360. Però inclús així el tio pues està sortint per la ràdio, està sortint per la tele. Per què? Perquè el que li importa... Jordi Ferrer no té cap interès en realment presidir el Barça. Tu no creus que té uns deliris de grandesa que arriben fins al punt d'imaginar-se com a president del Barça? Jo crec que Jordi Ferrer és un tio que va tenir el seu moment àlgid de la vida, vale? Quan va guanyar un campionat de Catalunya d'escalèstric. Això és una cosa que jo m'imagino. És un tio que estava amb l'escalèstric a tope i de cop diu, hòstia, vull fer un salt, i el tio es flipa de salt, perquè, no sé, pots anar de l'escalèstric, per exemple, als cotxes dirigits, que té una mica més... Doncs no, el tio passa de l'escalèstric a directament voler presidir el Barça. No t'anirà bé. Però bueno, saps? O sigui, enmig d'aquest aquelarre de patatisme, doncs el tio a mi no em molesta. A mi no em molesta. Jo el que volia dir. Qui ho diria? Aleshores, és que ara no vull arribar a aquest punt. No vull arribar a aquest punt perquè serà patètic. Serà patètic. Però és el moment ja, no? És el moment. Un parell de minutets i ja ho tindríem, no? Joel, 4 minuts et queden. Vale, llavors, he pensat, dic, rendeix-li, en total, rendeix-li homenatge d'alguna manera a aquesta figura, aquesta mena d'antiheroi, no?, que se'ns ha presentat amb Jordi Ferrer. Una figura estrafeta. Estrafeta i ja us dic, és un tio, vale, que... Ja queda clar com és. El que veus per fora és un reflexe de lo que hi ha dins. Llavors, li he volgut preparar una oda, però llavors se m'ha corregut un tema... Bueno, ja ho veureu. Jo des d'aquí vull demanar-li disculpes a un ídol que tinc jo de la vida, que es diu Shaggy, és un dels ídols que tinc a la vida,
m'agradaria d'entrada ja demanar-li disculpes. Shaggy, és un cantant jamaicà que va popularitzar el rotllo aquest ragamuffin, molt pop i tal, feia moltes col·laboracions, guapo, tenia tot, Shaggy, per triomfar, i va triomfar. Per què? Perquè ho tenia tot per triomfar. I al final, 2 més 2 a vegades són 4. Al revés que tu. Joel, què portes? Bueno, doncs porto una oda a Jordi Fagué, que es titula Oda a Jordi Fagué. I llavors va amb aquesta música. Vale, si la presidència del Barça fos la lluna, tu series un enano saltant en un llit elàstic. Quan acabis d'aquí ves el nàstic amb la teva chopper d'Elim de plàstic. Mr. Jordi, ai Jordi, vas anar molt ràpid a posar emoció. Mr. Jordi, ai Jordi, vas anar molt ràpid a posar emoció. Ets un tonto amb ganes, amb somnis blaugranes, però és que un tonto amb ganes pot ser perillós. Ets molt miopa, només hi veus de propa, no veus nutris que pinta al teu horitzó. I dones la matova, i dones la matova i vols cridar atenció. I dones la matova, i dones la matova i vols cridar atenció. Crítica al físic fa fàstic, no és gaire didàctic, però és que en el teu cas t'estic fent un favor, perquè tu n'ets l'antibombàstic, no ets gens fantàstic, ets un friqui random que brusca ressò. Enganyaràs 4 iaios, sortiràs per les ràdios, i et faràs moltes palles a l'habitació. Mr. Jordi, ai Jordi, vas anar molt ràpid a posar emoció. I dones la matova, i dones la matova i vols cridar atenció. Jordi Fagué, que això ha de sortir bé. Tu dedica't a l'escalèstric, recorda quan va ser campió de Catalunya a l'escalèstric. Allò era el teu lloc, el Barça potser et queda gran. També és normal perquè fas 1,5 metres que et quedi gran. Perquè tot et queda gran. Mr. Jordi, ai Jordi, deixa de liar-la que ens hi juguem molt. Si la presidència del Barça fos una lluna, tu series un enano saltant un llit elàstic. Quan t'acabis d'aquí, ves al nàstic amb la teva chopper d'Elim de plàstic. És que ja està, no tinc més. Ets molt miopa, només hi veus a propa, no veus lo trist que pinta al teu horitzó. Informe Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Ets un fill de puta. Això és exactament el que portava jo per avui. Bueno, doncs aquesta música ens indica que és el torn del Manel, que la gent es recuperi d'aquesta... Bueno, i estàveu avisats. Avisats que ha fet el... No, però si era la supressió de l'article és la clau de tot. És la clau de tot. Pujar emoció. Molt ràpid de posar emoció. Manel, avui ens fas ja la segona entrega dels 1000 motius per fer fora Bartomeu. Avui ens aportem 10 més. Recordem a l'oient, potser no tan habitual, més neòfit de la sotana, que jo estic immers en una moguda que m'he ficat jo sol els 2 peus a la galleda, que és els 1000 motius pels quals Bartomeu ha de marxar. Hem de fer fora Bartomeu del Barça. Quan dic Bartomeu, evidentment, sempre vull dir tota la junta directiva del Barça. Llavors, jo la setmana passada vaig presentar els 10 motius per fer fora Bartomeu, que serien els més obvis, els primers que et venen al cap. 10. I avui, de l'11 al 20, doncs ja m'ha costat bastant més, i per tant, a partir d'aquí ja farà molta pujada, i això ja agafarà com... Els aniràs numerant consecutius. Sí, jo ara vaig... Avui acabaré... No, perdó, avui són 10 més. Vale. Però jo tinc mentalment un còmput global pel qual aquests són 11. Però avui, Manel, vols que et digui motiu 1 o motiu 11? Motiu, com tu vulguis, què preferiu? 11, jo crec. Igual 11, perquè així vas sumant i tens més sensació de progrés, d'estar construint alguna cosa. Doncs, si et sembla, comencem? Comencem. Amb el motiu número 11. Josep Maria Bartomeu no té ni puta idea de futbol. Això és així. És molt probable que no sàpiga explicar el fora de joc, i també és possible que quan veu els partits per la tele des de casa celebri les repeticions dels gols com si fossin més gols, i per tant no sàpiga mai ben bé quan hem quedat. Motiu número 12. Bartomeu encara té pendent el judici pel cas Neymar 2. Això és important. El cas Neymar 2 també és conegut com el cas DIS. Per resumir-lo ràpidament, perquè aquí hi ha bastant de cas judicial del Barça i jo crec que no gaire gent té ben bé clar què passa aquí. Per resumir-ho breument, Josep Maria Bartomeu, Sandra Rossell, Neymar, els pares de Neymar, el Santos i el Barça estan acusats d'estafa i corrupció per haver-li amagat el valor real del fitxatge de Neymar pel Barça a DIS,
que és un fons brasiler que tenia el 40% dels drets de Neymar i a qui li van fer el que popularment es coneix com la 13-14. Que el Barça estigui empurat en aquest cas és rellevant perquè la setmana passada, quan vam anomenar de l'1 al 10, ja vam explicar que Bartomeu i Rossell havien condemnat el Barça per exonerar-se ells en el cas Neymar 1, com si diguéssim, cosa que vol dir que en cas que hi hagués una segona condemna i el Barça fos una altra vegada condemnat, el Barça podria, si el jutge o la jutge ho consideressin oportú, el Barça podria ser considerat una organització criminal. Això, el Barça pot estar, com ha passat ara amb la família Pujol, s'està encarregant Catalunya, eh? El Barça està encarregant el Barça de la mà El PP ho és, i no passa res, no? Sí, això depèn del PP, podria ser perfectament una organització criminal. Ho és. Va estar condemnada. I no passa res, vols dir? No. Va, llavors no passa res perquè el Barça sigui una organització criminal. Jo crec que està molaria, segons com. Sí, el que passa és que si acabem siguent una organització criminal, hauran convertit, aquesta xusma haurà convertit en només una dècada, hauran aconseguit convertir el millor club del món en el puto càrtel de Medellín i per tant haurem passat del Cruyff, Masia, Catalunya i UNICEF al Migueli, André Curras, Audiència Nacional i Qatar. Vale, doncs motiu número 13. Bartomeu va estudiar a ESADE. Altres persones que a mi se m'acuden que han passat per ESADES en un moment o altre de la seva vida són Sandro Rossell, Iñaki Urdangarín o Manuel Valls, per dir-ne 3 de ràpidament. Bàsicament, ESADE és una mena de guarderia on els pares rics envien els seus fills perquè facin els contactes necessaris per després, a la vida gran, doncs fer els business uns amb els altres. Sí. ESADE és com una mena d'infojobs per nens pijos i mig retardats i, per tant, el que s'hauria de fer amb ESADE és 1. Bombardejar-ho, 2. Tirar-hi sal i 3. Al seu lloc fer-hi camps d'arròs perquè els caris fan classe i facin treballs forçats 18 hores al dia. Ojalà, tio. Ojalà, l'altre. És que m'ho he imaginat. Motiu número 14. Bartomeu té tots els defectes d'un mal jefe. És mediocre, no sap delegar, no diu les coses a la cara, és rancorós i, en última instància, només es preocupa per salvar el propi cul. Té una intel·ligència just per sobre de la d'un Golden Retriever i just per sota de la de Joan Clos i, en una societat normal, Bartomeu no hauria passat de conserge d'una finca de Balmes amb Aragó. Motiu número 15. El Barça Gate. Això és un temazo. Sí. La Junta de Bartomeu va contractar l'empresa i3 Ventures, no sé, i3 Ventures, per fer el que en aquell moment em van dir monitoreig a xarxes. Monitoreig. En aquest cas ens l'explica amb més detall l'advocat penalista Sergi Atienza. L'empresa de dubtós prestigi amb seu a Uruguai, i3 Ventures, va ser contractada pel Futbol Club Barcelona quan l'única referència que es tenia d'aquesta empresa era que havia estat contractada per Societat Civil Catalana per tal de crear una xarxa de vots falsos i una corrent d'opinió contrària a l'independentisme català i als actes preparatius de l'1 d'octubre. Aquesta empresa s'hauria contractat suposadament per dur un control i monitoreig de l'opinió que es té a les xarxes socials del Futbol Club Barcelona, però en realitat, i segons ha descobert la premsa lliure, estaria fent astroturfing, que consisteix en crear corrents d'opinió falses favorables al senyor Bartomeu i a la junta directiva. A més, aquesta empresa hauria aprofitat aquests vots falsos per criticar a socis opositors a la junta directiva, com Àngel Laporta, en Víctor Font o l'Agustí Benedito, exempleats del club com en Guardiola, en Xavi o en Puyol, els capitans del Barça, Messi i Piqué, i, com no, els presos polítics i el president Carles Puigdemont. Si a més afegim que s'hauria pagat un valor de mercat 5 o 6 vegades superior al que costa aquest servei originàriament, podríem trobar-nos davant d'un delicte d'administració deslleial i un d'apropiació indeguda. Referència catastral. És una mica referència catastral. Referència catastral. No, s'ha entès bàsicament. Sí, he desconnectat dos possibles delictes. En tot cas, recordem que el cas d'I3 Ventures fa tanta pudor que fins i tot el va veure venir Emili Rousseau, que és una persona que convindrem que té la intel·ligència justeta per passar el dia sense empassar-se la llengua. Motiu número 16. Bartomeu fa tota la pinta de llapar els auriculars de botó abans de posar-se'ls a l'orella i escoltar La reina del pop de l'Oreja de Van Gogh. Això no en tinc proves, però tampoc en tinc dubtes. També fa pinta de dir el
Rollings, quan parla dels Rolling Stones, i de dir El Boss, quan parla de Bruce Springsteen. I també segur que fa molts sorollets de conill quan folla i diu coses com la Thermomix va bé sobretot per fer cremes. Perfecte. Motiu número 17. Bartomeu ha continuat i ha engrandit la relació clientelar amb els mitjans que ell va heretar d'anteriors presidents com Sandro Rossell, Joan Gaspar o Josep Lluís Núñez. El Barça ara mateix és un club moribund per molts motius, però un dels més importants és que la premsa té la massa social anestesiada. L'esport, i sobretot el Mundo Deportivo, tracten el soci del Barça com si fos subnormal i jo començo a pensar que potser tenen raó. Arriba un moment s'han adaptat al target. Si tu et deixes tractar com a subnormal molts anys seguits, no hi ha gaire diferència entre tu i un subnormal. Això és com que els gossos s'assemblen als amos, però una mica aplicat a la premsa. Gràcies, Joan. Ara ho he entès i sí que és així. Fer fora Bartomeu, en tot cas, és una obligació per acabar d'una vegada amb els sopars en reservats de restaurants de la part alta de Barcelona, on penya a qui no ha votat ningú decideix el futur del Barça en base als seus interessos i no als del club, que porta el nom de la ciutat, que porta el nom del nostre club. Vinga, doncs anem pel motiu número 18, si et sembla. A Josep Maria Bartomeu li van pispar Neymar, o es va deixar pispar Neymar, i les compres que ha fet per substituir-lo són increïblement més ruïnoses que les que va fer Gaspar per substituir Figo. Això t'ho diuen fa uns anys. Hi haurà algú que superarà Gaspar. Aguanta el cubata. És que no té cap... Per això va gastar amb Overmars Petit i Gerard. Bueno, Rockenbach, no? També Giovanni. Bartomeu ha invertit en el relleu de Neymar, ho dèiem al principi del programa, uns 350 milions d'euros, encara depèn d'algunes variables, amb els 3 fitxatges més cars de la història, que són Coutinho, Dembélé i Griezmann, o sigui, un nan, un autista i un Justin Bieber de marca blanca. Motiu número 19. S'ha de fer fora Bartomeu per evitar que construeixi l'espai Barça, això és molt important. L'espai Barça és una obra de 800 milions de machacantes que si s'acaba executant serà com el Woodstock dels comissionistes. Es repartirà tanta pasta que tornarem a veure encarregados d'obra amb Porsche caient pel carrer. Seriosament, permetre que... hi ha una mica de nostàlgia d'aquella època. Igual rescatem els 90 bronters. Seriosament, permetre que Bartomeu i la seva junta tinguin 800 milions a la seva disposició seria com contractar un mono amb 2 pistoles per oficiar el casament de la teva germana. I si et sembla, acabem avui amb el motiu número 20. Fer fora Bartomeu voldria dir que la moció de censura ha prosperat i això voldria dir que s'ha aconseguit malgrat haver estat liderada per Jordi Fagué, un home a qui l'altre dia vaig sentir per la ràdio i vaig trigar, us ho juro, 6 minuts a entendre que és així. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/La Sotana. Us explico rapidíssim el que passa. Ara estic intentant lligar temes. Si ho has fet però sí, aixeco el dit, l'Enric em tira la música perquè és un professional. Però sí, està bé. Però m'ha agradat molt així, no havia... Si tu vols lligar temes, has de tallar. Vinga, doncs, Manel, mica en mica anem fent forat. Al final n'aprendràs, És la 7ª temporada de la Sotana, aquesta. Sí, l'altre dia vaig pensar, 7ª puta temporada de la Sotana, tio. Però estem allargant. I l'última, No, I l'última, La vostra deu ser la 5ª i la 6ª, respectivament. Això sí que vull comentar-ho, La de Cornojo. 7ª i última. Això està claríssim. 7ª i última. S'acaben amb les eleccions, Això sí. Això la gent no ho sap, però 7ª i última, Aquesta és l'última temporada de la Això és Sotana. l'última, Ho tu ja. teniu clar? Tots farts. Vinga, doncs va. Vinga, Vagi, què ens portes? Vinga. Acabem amb aquesta tortura, no? Doncs jo porto... És normal que sigui Andreu, l'última. quan fas els guions, no sumes mai les hores, tio? Si els minuts mai sumen. Me'l suma Jordi Ferrer. És que no sumen bé, tio. Perdó, Magí. Digues. Jo porto avui a Sabies què? Recordem, Sabies què? Secció homenatge a aquestes contraportades que fa Miguel Rico amb informació totalment privilegiada, que no és privilegiada, que és que agafa les notícies i les va comentant una miqueta, vale? Llavors, important. Primera part del que diré, els anunciats, totalment certs. Vale. Informació no opinió. Segona part dels anunciats, Pot ser. no hi ha informació, hi ha molta opinió, Vale. i pot haver LOLs o no pot haver LOLs. Llavors, què passa? Aquesta secció ja comença a ser veterana. Sí. He volgut donar un gir. A aquesta secció. Vale. Ja no sé què inventar-me. Vale. Llavors, avui farem un Sabies què amb un toc gangsta. Vale? Es dirà Sabies Gique. Vale? De gangsta. Serà de molotes. Gique. Pot contenir comentaris com racistes, però no, és el gènere, No és culpa teva, és el gènere. És culpa del gènere, que es fa així, d'acord? Vale. Endavant. SQ, està en la casa, sabies què? Vale, ens segueixes? SQ. Informació, no opinió. Les notícies que t'han passat desapercebudes aquest cap de setmana amb un toc més gangsta. Què passa, negrata? Sabia que
el Barça va sortir a jugar contra el Nàstic amb una defensa inèdita formada per els 4 mateixos malparits de sempre. En efecte, la gran revolució de Koeman consisteix en una defensa titular integrada per Sergi Roberto, Piqué, Lenglet i Jordi Alba. No es veia una revolució menys revolucionària, més inofensiva i portada a terme per gent més vella des de la revolució dels somriures. Què passa, germà? Diden ja no! Que Conor McGregor, estrella de les arts marcials mixtes, ha estat detingut a Còrsega per una presumpta agressió sexual? Doncs això ha passat. Assació sexual. Els agents, després de deixar estabornit a McGregor obligant-lo a realitzar un sudoku, van comentar: vaja, qui hauria dit que un ésser humà pràcticament salvatge amb el cervell d'un gos d'atura retardat i aquí la societat recompensa amb diners i un cinturó molt gran cada vegada que emplea la violència, acabaria empleant la violència, no? Genen algú pa venir. No l'has vist a venir? Boom, boom, motherfucker! In your face. I kill you. Sabies que ja hi ha periodistes esportius referint-se a Trincao com el nuevo Figo? Anda. No m'ho crec. Sí, a l'esport, Recordem que l'últim cop que vam sentir aquestes paraules, el nuevo Figo, anaven dirigides a Quaresma. Per aquells que ja han tingut la sort de no conèixer-lo, Quaresma era un tio que agafava la pilota a la banda i totalment desmarcat començava a fer bicicletes sol, mirant a terra tot el rato. Llavors seguia fent bicicletes fins que oblidava que estava jugant a futbol, ja només feia bicicletes, i ho tornava a recordar que estava jugant a futbol quan es passava la línia de fons del llarg, d'acord? I llavors feia una rabona. I de fet, és ben segur que Quaresma o bicicleteiro no sap caminar, només es desplaça fent bicicletes. Tant és així que per tal que pogués arribar al Camp Nou, l'Ajuntament va haver de pintar un carril bici des del vestidor fins a casa seva a Castelldefels. Fins a casa seva. Què et sembla? Tot culpa seva. M'estàs mirant, fill de puta? Boom, motherfucker. Joking the bitches, slapping the house. Sabia que la venda de Luis Suárez de la Juventus es complica perquè el davanter haurà de superar un examen d'italià? Sí. Això és... Cert. Això és certo, com diuen a la vecchia senyora. Certo. La vecchia senyora només fitxarà Suárez si aquest aconsegueix la nacionalitat italiana. I per tal que així sigui, haurà de provar un examen d'italià. Això t'ha quedat molt poc gangsta. Paradoxalment, el més difícil de tot el procés està sent convèncer a Suárez que encara no sap italià, perquè és d'aquests cunyats que es pensa que l'italià consisteix a parlar en el teu mateix idioma, però cridant molt i ajuntant les puntes del dit cap amunt. Això és el mateix que fa el Joel quan vas amb ell a una pizzeria i llegeix la carta amb veu alta. Damn, nigga, it feels good to be a gangsta. Sabies que el rival al qual s'enfrontarà el Barça al proper trofeu Joan Gamper serà el poc poderós Elx? De la no menys poc poderosa localitat de Elx. Aquest és el contrincant de més nivell disponible que ha aconseguit la directiva blaugrana. Els altres rivals que el club va estudiar convidar al Gamper eren tots equips procedents de lligues de futbol de futbol sala. Joder, no sé què em passa. Coronavirus, D'oficinistes borratxos. Eren equips com el Recreativo de Juerga, el Dream Team, el Aston Virras, el Nottingham Prisas o el Maccabi de Levantar. Cash rules everything around me, cream get the money, dola pilla. Sabia que l'altre dia me'n vaig anar a dormir a les 4 i 10 de la matinada veient uns putos Lakers Rockets? Interessant. I que va ser molt estrany perquè vaig pensar, hòstia, si fessin un partit del Barça a aquesta hora no m'hagués quedat a veure'l encara que tingués una màquina espanadora de cocaïna. Això és així, no? For all my bitches and my niggas and my niggas and my bitches, wave your motherfucking hands in the air. Sabia que si reps un correu de Jordi Ferrer on et diu que emplenis les teves dades i entraràs en el sorteig d'un iPhone, és mentida? T'està troleando. L'autoproclamat líder de la moció de censura ha estat acusat de recabar dades personals de forma deshonesta per utilitzar-les en el seu benefici personal. Correcte. Aquesta pràctica li ha comportat ser batejat amb el sobrenom de el Mark Zuckerberg dels indigents intel·lectuals.
És cabeza de ratón. És un príncep de Nigèria. Sisplau. Nigeria. I amb aquest acabem. De moros y cristianos bien seguro estoy que fue en Alcoi. ¿Sabías que Miralem Pjanic, el flamant nou fitxatge del Barça, té el front extremadament gran? Correcte. Sí o no? El futbolista, que ja ha estat batejat per la premsa esportiva com l'Andreu Joanola de los Balcanes, ha dit que l'enorme distància que hi ha entre les seves celles i l'arrel dels cabells no li impedirà complir la missió que li ha encarregat Ronald Koeman, que és la d'actuar com a triple pivot. Aquest és el pla de Koeman. El triple pivot serà la gran innovació del míster no satisfet amb la seguretat del doble pivot. Koeman implantarà un tercer pivot i després un quàdruple pivot, i després un quíntuple pivot i així successivament fins a acumular tot l'equip sencer a la posició de pivot i acabar fent una melé. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Dale de la menja! Vale, estàs a punt de morir, No sé per què no tenim aigua. Bueno, perquè són pobres. Sí que és veritat això del Pjanic, ho estic mirant. Fem això del... Sí. El que de Pjanic. Té front de sí. I les cames curtes com el Coutinho. Aeroport de Castelló és. M'han dit, per cert, perdó, per línia interna, que el PP encara no és organització Molt bé, criminal. no, però el Magí sempre avança coneixements. A nivell de rigor. Vaig a fer el quiz. Avui hi ha 2 rondes, perquè sou 3 en lloc de 4, i 6 sí que em veig en cor, però 8 ja seria... De 0 a 10, com creus que també que ens ho passarem? Massa? 5 i mig. Vinga. 5 i mig. No necessito més, Ja ho sabia, serà el millor que has fet aquest dilluns. Joel, quin d'aquests tuits ha escrit el teu estimat Luis Enrique? A, aunque llegues el último en una carrera, siempre tendrás detrás a los que no se atrevieron a correrla. Podria ser. B, un lujo algunos parkings de Barcelona con Teletac sin peligro de perder tickets, ni colas, ni nada de nada perfecto. Podria ser. C, bueno, gol de Messi, ese Afelay es muy rápido. O D, en clase de sociales, dando el franquismo, puto Franco, que no me quería en su país, ja, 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 ja. Aquest és el Junior Firpo, per tant el descartem. Vinga, doncs. Mira, per la cara que has fet, que diria... Jo pensava que no, però serà la C. La C de bueno, el gol de Messi. Serà lo de la Felai, que el tio estava al sofà. Muy rápido, tocant-se els ous. El tio estava allà al sofà amb una... Era un lujo algunos parkings de Barcelona con Teletac, sin peligro de perder tickets, ni colas, ni nada de nada perfecto. 9 sobre 10, cunyat, Manel Vidal, aquest dissabte el Barça va jugar contra el Nàstic i durant uns minuts Nelson Semedo va ser el capità del Barça. Què va dir Joel Díaz, humorista del programa? Alguna pregunta més sobre el portuguès? Humorista de puta vella. A, acabarà sent perruquer a Nou Barris. B, no em veig fent tele. C, debería estar prohibida por cómo mira por su movimiento cuando camina. O D, que en 2 o 3 anys Semedo serà el millor lateral dret del món. És la D, perquè la A la va dir sobre Ansu Fati. Escoltem-ho. Semedo, apunteu això. Millor lateral dret del món en 2-3 anys. Correcte! No, perdona, per al·lusions. 2-3 això fa un any. Sí, això fa un any. Li queden 2. No fa ni mig any. Ni menys... Magí, va. Magí, anem per la segona ronda. Per quin d'aquests delictes van enviar Popescu a la presó? Jo ho sé. A, per ser el president del Barça més votat de la història. B, per extorsió... Per estimar. B, per extorsió, evasió fiscal i blanqueig de diners. C, per vestir una peça de roba quechua per passejar per Barcelona. O D, apostes il·legals en partits de la Lliga Romanesa. Difícil, però és la D, clar. La D de dit? No! Extorsió, evasió fiscal i blanqueig de diners. Era molt bona l'última per despistar. Sí, bueno. És que aquest quiz... Tens truquillos, Tinc truquillos. Jo vaig anar a Romania just quan el tio l'havien fotut a la presó. Ara fa uns anys Carles Puyol va ser el centre de la polèmica. Semblava que no podies tu sortir en aquesta història, però sí. Ho he aconseguit. Joel, ara fa uns anys Carles Puyol va ser el centre d'una polèmica. Em sabries de quina polèmica va ser el centre Carles Puyol? Espera, no, deixa'm donar-te les opcions. Endavant amb aquestes opcions. A, va composar una cançó dolentíssima en mallorquí sobre la monarquia. No, que això és daltònic. B, en un anunci promocionant Catalunya apareixia des de molts llocs del territori català, però a cap des de la província de Lleida. C, en un anunci de la Lliga va dir que ell era espanyol. O D, en una entrevista va dir que el català era un dialecte. És que el veig capaç de la B, la C i la D, Andreu. Mira, una pista. La D és Sergio González. La D és Sergio González.
Vale, doncs llavors diré clarament que va publicitar a Catalunya sense ensenyar la seva pròpia província. Que és la de Lleida. Sí. No! Quina és? En un anunci de la Lliga va dir que ell era espanyol. Bueno, però és que això, a veure, què passa? Bueno, que va fer una mica de polèmica, ja està. Jo no he dit qui va causar la polèmica, podrien ser gent. Ja. Manel Vidal. Sí. Va per tu. En una entrevista li pregunten a Alessanco què és l'amistat. Què respon l'home que va aixecar la primera Copa d'Europa de la història del Barça? Què és l'amistat? Quines són les 2 o 3 primeres paraules que has dit? He dit, en una entrevista li pregunten a Alessanco què és l'amistat. A. Definir la amistad es muy peligroso. B. Son mis amigos, en la calle pasábamos las horas, son mis amigos por encima de todas las cosas. C. El amigo es como un hermano en tiempo de angustia. O D. Hakuna Matata. La A. Definir la amistad es muy peligroso. ¿Te la xugues, Manel? Sí. ¿Te la xugues? Sí. Correcte! Molt bé. 2 de 2, marxem. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Ens veiem la setmana que ve dilluns. Aneu a signar fins dimecres. Si sou socis. Si sou socis, si no, aneu a saludar a la gent. Moltíssimes gràcies, fins la setmana que ve. Adéu-siau. Adéu-siau. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tio, estan innocents, això ho diu, no? És veritat, aquest tema, segur, no? Que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.